Una nova victòria molt treballada del Voltregà, un partit molt important, però un partit que s'ha portat de principi a final amb... Sí, sí, òbviament ha costat molt, ha significat molta feina, hem patit moments de partit també molt, però bueno, sabíem que és un equip, doncs, enfrontàvem un equip que estava en ratxa, una temporada molt bona i una pista molt complicada, sabíem que per fer la cosa aquí hem de fer molt bé les coses i saber patir, no? Crec que ho hem fet, coses que hem fet molt bé, altres coses no tant, però bueno, com no les hem fet tan bé, hem tirat de caràcter, d'actitud, de treball, i bueno, altres punts importants, aquí en bona línia i bueno, a seguir treballant de cara a les jornades, que em queda molt. Una altra vegada, una de les coses que el Voltregà ha millorat molt en aquests tres partits és gestionar aquests minuts finals amb la pressió en contra i ha sabut aguantar en possessions llargues. Sí, sí, crec que ho hem jugat bé, no? Hem passat, com a dir, clar, passes moments complicats perquè sempre és un equip que carrega molt la bola a dintre, hi ha temes de penals, directes, però crec que en cap moment hem perdut una mica la compostura. No? Sí que hi ha alguns moments que la segona part potser ens ha faltat una mica més d'agressivitat, no? Hem tingut la bola però ens ha faltat una mica més d'intenció, no? Però al final de tot sí que potser ho hem gestionat bé i bueno, hem treballat bé. Penso que la defensa ha millorat moltíssim i penso que també la gestió dels finals, com bé dius, està molt correcta. A tot això, un partit que s'ha escalfat una mica, aquesta segona part, és previsible amb el que hi anava en joc? Sí, home, és un partit de molta tensió, hi ha hagut molts penals directes i, bueno, al final, potser els serveis no s'ha tingut una mica tallat en sec, no? Però, bueno, penso que tampoc ha anat a més, no? La gent acaba dos partits molt calent, amb moltes pulsacions per minut i qualsevol cosa que es diu en aquest moment es magnifica molt i, bueno, l'altre doncs està luchant i penso que no li donarà més importància, però, bueno.